Nit 3. Duniasat digué a la seva germana: «Explica'ns una història tan curiosa com la d'ahir». «Amb molt de gust, avui us contaré la història del pescador». «I quina és aquesta història que dius del pescador?», preguntà el rei. El pescador i el geni. «M'han explicat, majestat», digué Xerezat, «que temps era temps i hi havia un pescador, ja entretant anys, que tenia esposa i 3 fills. El pobre home les passava magres. Per això, amb l'afany de sortir-se'n, s'havia acostumat a parar la xarxa 4 vegades al dia, però ni una més. Una vegada, a l'hora del migdia i seguint el seu costum, se n'anà cap a la vora del mar, deixar el banastell a terra i parar la xàvega. Va esperar pacientment que la xarxa quedés ben estesa dins de l'aigua i, passada una bona estona, quan va començar a recollir-la, s'adonà que pesava molt. La va estirar amb totes les seves forces, però, com que no va poder arrossegar-la, se'n tornà cap a la platja, plantar una estaca, agafar les puntetes de les cordes i les hi lligà. Tot seguit es va despullar i es va submergir amb la intenció de desenganxar la xàvega, burxar i burxar pels costats fins que va aconseguir treure-la. Després es va tornar a vestir ben de pressa, entre content i encuriosit per saber què havia pescat. Però la il·lusió li va durar ben poc, perquè el que hi va trobar no era sinó un ase mort. Aleshores la resignació es va emparar d'ell i digué: «Ja és ben cert que l'home proposa i Déu disposa. Aquest és un insòlit do del Senyor», i es va posar a recitar: «Oh, tu que vius en el desert, no passis penes ni treballs, que els dons de Déu et seran dats en el moment menys esperat». Després de treure-les a mort de la xarxa i un cop la va haver adobat, la va tornar a parar dins l'aigua, tot invocant el nom de Déu i esperar pacientment. Quan la va recollir de nou, la va notar encara més pesant i feixuga que abans. De seguida va pensar que hi devia haver molts peixos i la lligà a l'estaca una altra vegada. Es va tornar a submergir i, a força de furgar i burxar, va aconseguir desenganxar-la i treure-la de la platja, però a dins hi va trobar no pas el gavadall de peixos que esperava, sinó una enorme gerra plena de sorra i de fang. Aleshores, la desolació li va fer recitar aquests versos: «No m'importunis més, pare, destí, no n'has tingut encara prou, mesquí? És cert que la fortuna m'ha oblidat i que la feina ni profit m'ha dat. Com hi ha món que he sortit a guanyar el pa i ja veig que l'esforç ha estat en va. Els ignorants fan de tot per lluir, però el qui és savi passa inadvertit». Tot seguit va llançar l'enorme gerra, desenredar i netejar la xàvega, demanar perdó a Déu per aquell rampell airat i se'n tornar cap a mar per tercera vegada. Allà va parar la xarxa i esperar que quedés ben tibada. Quan la va treure i només hi trobà velles andròmines i ampolles mig trencades, declamà: «En la gràcia divina no hi tens ni hi val cap poder. Ni la ploma ni la lletra no et serveixen per a res». Aleshores va alçar el cap vers el cel tot dient: «Déu meu, vos sabeu que jo només però la xàvega 4 vegades i ja no en porto 3. Per quarta vegada la xarxa se li enganxà al fons. Oh no, Déu meu, m'heu ben abandonat», va exclamar amb desolació. I a contracor va haver de capbussar-se novament. Un cop a fora va treure de la xàvega un flascó de llautó que pel pes semblava ple. Estava tancat amb un tap de plom sobre el qual hi havien estampat el segell que, segons la tradició, era el símbol del profeta Salomó. Davant d'aquella troballa, el pescador finalment es va sentir més feliç. «L'he d'obrir per veure què hi ha dins. El posaré al banastell i el portaré a vendre al mercat del coure. Segurament en trauré 10 dinars d'or», pensava mentre intentava moure el flascó, que incomprensiblement pesava d'allò més. Llavors es va treure un ganivet, va burxar el tap de plom fins que el va desenganxar del flascó i el deixar a terra. Tot seguit el va sacsejar per fer-ne sortir el contingut, però només en sortí una fumera que s'enlairà cap al cel i s'estengué com una nuvolada. El pescador es va quedar de pedra. Quan va acabar de sortir tot el fum, aquest es concentrà i, amb un gran estreniment, es va convertir en un geni que tenia el cap, els núvols i els peus a terra. Era tan gros que el seu cap semblava una cúpula, els braços forques, les cames pals,
D'una nau, la boca una cobra, les dents roques, el nas un càntir de 2 brocs i els ulls 2 gresoles. Els seus cabells, com manyocs empolsegats, augmentaven encara més el seu aspecte esborronador. El pescador estava tan espaordit que li petaven les dents, la saliva se li va assecar dins de la boca i gairebé va perdre el món de vista. Quan el va veure, el geni exclamà: «Només hi ha un Déu, i Salomó és un dels seus profetes. No em matis, profeta de Déu, no em matis, no et tornaré a contradir ni a desobeir». El pescador, per bé que no sabia què s'empescava aquell geni, li replicà: «Escolta, geni, que Salomó és un profeta de Déu és cosa ben sabuda, i encara et diré més, Salomó fa 1.800 anys que es va morir. No sé què t'empatolles invocant-lo. De què parles? Qui ets? Què hi feies dins d'aquest flascó? Només hi ha un Déu, i ara et donaré una bona notícia, pescador». «Caram, una bona notícia sempre fa de bon escoltar. Et mataré ara mateix, tindràs una mort horrible». «Aquesta sí que és bona, per què m'has de matar? On s'has vist això? Jo t'he tret del flascó, t'he rescatat del fons del mar i t'he dut a terra. I amb què em surts tu ara? Bé, vaja, home, si tens aquestes intencions no mereixes la protecció divina. Tu només m'has de dir com vols morir i així sabré com t'he de matar». «Però què t'he fet jo? Per què m'ho dius, això? Així m'ho recompenses?» «Escolta la meva història, pescador». «Doncs parla, però sigues breu, perquè com comprendràs no estic de gaire bon humor. Has de saber que sóc Sacr, el geni rebel que va desobeir els dictats de Salomó, fill de David. Salomó em va enviar el seu visir Asaf ben Barquia i, a pesar del meu orgull, m'humilià fent-me presentar davant seu. Em va renyar i em va proposar de retornar a la veritable fe i a la seva obediència. Però com que m'hi vaig negar, va fer portar aquest flascó i m'hi va ficar. Després el va tancar amb plom i hi estampà el segell amb el gran nom diví. Després va manar els genis creients que em portessin al mar i m'hi llancessin. Durant 100 anys vaig estar pensant que faria ric per sempre aquell que em tragués de sota les aigües, però com van passar els 100 anys i ningú no ho va fer, mentre jo rumiava què donaria tots els tresors de la terra a la persona que m'ajudés a sortir del meu confinament, va passar una altra centúria, però tampoc no va venir ningú. Van passar 400 anys més i ningú no em va alliberar. Aleshores vaig pensar que concediria 3 desigs a qui ho fes, i com que no ho va fer ningú, em vaig enrabiar tant que vaig pensar que mataria la persona que finalment em rescatés, però que li deixaria escollir la forma de morir. Vet aquí, doncs, que tu m'has salvat i ara pots triar de quina manera vols morir. Malaurada casualitat, venint-te a salvar precisament ara, perdona'm i Déu et perdonarà, no em matis, perquè si ho fas, Déu farà que un altre et mati a tu. És que t'he de matar per força, tu només has d'escollir la forma de morir. Doncs ja em podries perdonar, al capdavall t'he alliberat, replicà el pescador, una mica empipat per la insistència a matar-lo que mostrava el geni. Justament perquè ho has fet, t'he de matar. Et faig un bé i me'l tornes amb un mal, xec dels genis. No s'equivocava gens qui va dir, si fas un bé i el que en reps és un mal, això, per Déu, que és obra de Bergan. Clar, fer favors a qualsevol estrany és donar hostatge a un feroç animal. No et facis il·lusions, has de morir obligatòriament, va insistir el geni. El pescador, amb tota la sang freda que va trobar en el seu cor, va pensar: «Vejam, que aquest és un geni, jo sóc un home i Déu m'ha dat intel·ligència. Per tant, he d'idear algun ardit, li he de preparar una mala jugada que contrarresti la seva malícia i la seva dolenteria». I li va preguntar: «Ho dius de debò, que has decidit matar-me?» «Sí, sí». «Doncs pel gran nom diví, estampat al segell de Salomó, et preguntaré una cosa i m'hauràs de dir la veritat. Hi estàs d'acord?» «Sí, però va, pregunta i no t'entretinguis. Com és possible que, tan gran com ets, t'estiguessis dins del flascó? Si no t'hi cap ni la mà ni el peu, com hi podies cabre tot sencer? Que no t'ho creus, que he sortit del flascó? Doncs no m'ho creuré fins que no ho vegi amb els meus propis ulls». L'arribada de l'alba sorprengué Xerezat i aleshores callà.